Aquesta és l'última intervenció de Maria Taulats com a portaveu de CiU a l'Ajuntament de Caldes de Montbui. Els dos regidors del partit, Taulats i Josep Miquel Galván, absent al ple d'aquest dimarts, han deixat el càrrec. La portaveu ha argumentat que la situació política local no li aporta prou energia per dedicar-s'hi i per això prefereix deixar pas a altres persones del partit. Però sí que jo, que ja he sigut regidora en anteriors ocasions, veig que és una mica diferent la política ara. Abans el debat era molt més intens, era molt més ric. En aquesta legislatura, doncs segurament per qüestions de majoria absoluta o també de que la política ha anat derivant doncs cap a qüestions més tècniques, doncs realment es fa menys política. Els regidors haurien de ser substituïts pels números 5 i 6 de la llista, Jordi Homs i Josep Madurell, però CiU encara està treballant amb qui el substituirà. Aquesta és la tercera dimissió del partit aquesta legislatura. La primera va ser la del candidat, Òscar Serra, mig any després de les eleccions. Fa uns mesos, el grup també va expulsar Maria Àngels Pou, ara regidora no adscrita. Les últimes dimissions són un símptoma més de les divergències que hi ha al partit entre el grup municipal i el comitè local, liderat des de fa poc per Francesc Coral. El ple també ha fet públic el tancament de l'exercici econòmic de l'any 2013. El pressupost s'ha tancat amb 1.600.000 euros en positiu. També destaca que el romanent de tresoreria, és a dir, els diners que hi ha a la caixa de l'Ajuntament, és de 3 milions d'euros. L'alcalde ha subratllat que l'endeutament del consistori ha passat d'un 52% l'any passat a un 48% aquest any, força per sota del que marca la llei. En l'apartat de mocions s'ha aprovat per unanimitat un text en defensa de l'escola Calderí. Demanen a Ensenyament revisar la decisió de no oferir places de P3 pel curs 2015-2016. La moció diu que en cas que aquell curs s'hagi d'eliminar un grup, per falta d'infants no es faci de forma automàtica i unilateral al Calderí.